quan l'any passat vam veure que es posava en marxa aquest tema a Platja d'Aro, Sant Feliu i Santa Cristina, ens va semblar que era un projecte prou interessant i sobretot un projecte que el model turístic que representava quadrava perfectament amb el d'aquest petit territori que nosaltres ubiquem entre Pals, Palafrugell, Begur, i que per tant era un model que nosaltres volíem continuar, i ja en aquell moment ens vam posar en contacte amb l'organització, o al revés, l'organització amb nosaltres, i vam prendre la decisió d'intentar tirar endavant aquesta segona edició conjuntament amb els municipis de l'entorn. En aquell moment la idea era que això fos bianual i per tant estàvem pensant no en el 2010 sinó en el 2011, però les circumstàncies posteriorment han fet que poguéssim avançar un any, que poguéssim posar-ho en marxa ja per aquest any. Crec que entre tots hem aconseguit fer un programa superatractiu amb uns compromisos de persones que intervindran de primeríssim nivell i que ens arriben des de França, que ens arriben des del Canadà, i per tant com a contingut d'un nivell altíssim. La posada en marxa d'aquest segon Cycle and Walking no és fàcil, podeu comprendre que la conjuntura és complicada, però jo agraeixo l'esforç de tota la comissió organitzadora, que ens hem reunit aquí, que hem treballat, que hem buscat les maneres i les fórmules per aconseguir fer això. Per què? Perquè fer això, nosaltres diem que la promoció del turisme actiu i de l'exercici físic moderat lligat al tema de les vacances és molt important. És un sistema, a més, una fórmula bona en període de crisi. Podria ser, fins i tot diria, no m'agradaria dir la paraula, diríem, baratet, però per què? Home, nosaltres creiem que avui dia cada cop més gent, fins i tot amb el poder adquisitiu, vol fer vacances actives, no vol estar-se, diríem, no sé, el que dèiem, algú havia dit que la Costa Brava havia de fugir del que era el punching i la platja exclusivament, o la sangria, sinó que podríem dir, hauríem d'anar en el bon vi, en el bon caminar i a les bones platges i evidentment en el camp cultural també. Estem treballant, i això és una mica el que ens queda o que més difícil se'ns fa d'explicar avui, però també estem treballant perquè aquest congrés tingui una part professional i per tant que més enllà d'unes jornades, més enllà d'un congrés que passi en un moment donat en el temps, quedi un pòsit pel territori, perquè com dèiem abans és el model que nosaltres defensem de qualitat, de gent que ve pel seu interès en el país, amb ganes de caminar, amb ganes de conèixer, amb ganes de fer esport, i que per tant amb aquesta premissa sempre de la qualitat que defensem des d'aquest territori d'aquí. Ja et dic, ens queda aquesta segona part, que seria crear o poder confirmar definitivament la possibilitat de fer un workshop amb els establiments del territori per tal de que pugui quedar-ne un pòsit, puguin tenir-ne més coneixement, puguin tenir contactes amb tot el que són els operadors del món del cicloturisme, i per tant aquest paquet, aquest format que ja s'està treballant aquí, que puguem fins i tot ampliar-lo i evidentment coneguent experiències de l'entorn, les possibilitats que arriba a tenir el cicloturisme, poder-ho portar cap aquí i lligar la voluntat de la gent d'anar en bicicleta en un territori immillorable, amb una plana immillorable per gaudir-la, per conèixer-la a dues rodes.